semifinal del Destaca't, aquí a Olot. El Destaca't és un concurs de música jove on es dona una oportunitat a grups novells. Avui tindrem un guanyador d'aquesta semifinal i el guanyador de la semifinal anirà a la final a Girona amb l'oportunitat de guanyar i llavors poder anar al concurs de música jove de l'acampada jove. El sistema de votacions per aquest concurs, el públic serà una part molt important, un 50%, i amb cada consumició tindreu una butlleta on hi podreu posar una creueta del grup que us agradi més. Una altra part serà un jurat que farà una valoració més musical de set i l'últim un vot entre grups. Us deixo amb el primer grup que toca avui, que és un grup jove i novell que ve des de Girona, Parat. Som Red Souls i venim a presentar la nostra nova maqueta que es titula Dictes i a participar en el Destaca't que ha organitzat la GERC, al qual estem molt agraïts de poder participar. Moltes gràcies. El següent tema es titula Parla o calla. Ja hi tornem a ser. Porta quatre birres ja.
Gràcies, gràcies. El tio de la pau. I aquesta es diu, o li diuen, cervells de plàstic. Thank you.